Vídeo número 24, part 2, polígons amb punts lliscants. Anem a construir un polígon regular de n costats. Primer hem de crear el punt lliscant. Activem l'icona punt lliscant, aleshores cliquem aquí a la zona gràfica. Es tracta d'un nombre i l'assignarem la lletra n. Aquesta n correspondrà al nombre de costats que volem que tingui el nostre polígon regular. Interval mínim li posem 3. Serà el cas d'un triangle, que és el polígon amb menor nombre de costats. I màxim li posarem, per exemple, 12, és a dir, que construirem polígons fins a 12 costats. Un increment d'una unitat cada vegada, que correspondrà a 3 costats, 4 costats, 5 costats, etc. Acceptem. Si ara moc el punt lliscant, no veig res a la vista gràfica, perquè encara em queda vincular-lo a un objecte, que serà, en aquest cas, haurem de vincular amb un polígon regular. Anem a crear-lo. Agafem l'icona polígon regular i ara, en nombre de vèrtexs, posem n, que correspondrà al nom que té el punt lliscant. Així, d'aquesta forma, vinculem el polígon amb el punt lliscant. Si aquí posés una altra lletra, no estaria vinculat. Per tant, és important vincular el mateix nom que hem fet al punt lliscant, en aquest cas, era n. Acceptem. Ara mirem què passa. A mesura que jo vario el valor del punt lliscant, varia la forma del polígon. Va des d'un triangle fins a un polígon de 12 costats. Li dono animació i veiem els canvis que es produeixen. En aquest cas tenim una animació amb una velocitat baixa de 1, en aquest cas, un increment d'una unitat i una repetició oscil·lant. Si entro a propietats, com ja hem vist, podem variar les diferents opcions del punt, de la línia, del traç o de la forma de repetició.